Els contes metafòrics parlem de contes metafòrics que serveixen per curar, per ajudar en processos de sanació. Són contes que estan pensats, que estan escrits justament per ajudar una persona a descobrir processos de millora, recursos personals que l'ajudin en aquesta sanació. El conte terapèutic s'utilitza en molts tipus de context. Bàsicament és un conte que té la seva utilitat quan una persona o un grup necessita o vol afrontar un procés de canvi. El conte terapèutic és efectiu, i és efectiu bàsicament per una raó, i és que el narrador, la persona que ha construït el conte, cal dir que el conte terapèutic és un conte que s'escriu, es prepara, es redacta expressament per a aquella persona, és a dir, té un destinatari concret. Doncs, com que està redactat justament pel tema d'aquella persona, són efectius. I la seva efectivitat es basa en que el narrador, el constructor del conte, el que fa és que recull els elements fonamentals de la problemàtica o de la realitat d'aquella persona i els hi dona forma narrada, els hi dona forma d'història, de conte. Però els esdeveniments no els deixa tancats, deixa molts símbols, deixa molts espais oberts, deixa molts forats en la narració que la persona va omplint amb la seva pròpia interpretació, amb la seva pròpia vivència, de manera que no és un conte que et diu mira, tu has de fer tal cosa, sinó que és un conte que obre possibilitats, i és a partir de reconèixer aquestes possibilitats quan les persones en treuen molt profit. Els tallers de contes és l'espai on sovint nosaltres treballem amb les persones perquè elles mateixes aprenguin a fer això. Per tant, ja no és que jo com a professional em dedico a escriure contes per a altres persones, sinó que també, de tant en tant, organitzem tallers on són els propis participants els que poden desenvolupar aquesta capacitat. El taller de contes està basat en la proposta, o en la idea, en el supòsit de que tots podem crear una narració, tots podem crear un conte. En realitat això ho hem fet els adults, ho hem fet de sempre, quan expliquem historietes als nostres nanos. Per tant, es tracta de recuperar i de despertar aquesta capacitat que tots nosaltres entenem que tots els éssers humans tenen. Sí, en aquest taller el que fèiem era aprendre a escriure contes i hi havia dues parts, potser molt importants a l'hora de fer-ho, o a l'hora d'aprendre a escriure contes, que seria potser la tècnica d'escriure els contes. Tècnica literària, tècnica del llenguatge, de l'ús del llenguatge. Però després hi havia una altra cosa que era també molt important, que era per a qui van escrits els contes. O bé, a vegades escrivim això per una altra persona, o bé ho escrivim per nosaltres mateixos, que també és una possibilitat. En el cas de que sigui per una altra persona en concret, mirem quina és la seva experiència, les seves necessitats, la seva personalitat, els seus desitjos, potser. Jo, la veritat, després de fer el meu conte, no sé si el vaig escriure per l'altra dona o el vaig escriure per mi, perquè me n'adono que moltes de les coses que allà havia feien més referència a mi mateix, el moment que jo estava travessant en aquell moment, que no pas la dona en qüestió. L'estructura d'un taller de contes és relativament senzilla, en el sentit que donem algunes pautes molt elementals al principi i la persona, poquet a poquet, va escrivint coses cada vegada més elaborades, fins que en un taller que, per exemple, pot durar tot un dia, al final del dia les persones es troben que han escrit un conte que potser té una pàgina o una pàgina i mitja, o fins i tot més, i es sorprenen del resultat que ells mateixos han obtingut. Bé, jo d'aquest curs taller, el que m'enduc sobretot és la senzillesa d'aquesta eina o d'aquest recurs, perquè he vist que a través d'una introducció d'una situació nostra quotidiana molt simple, vas avançant en els personatges del conte i ho vas fent sense adonar-te'n, i vas entrant, i és sorprenent finalment el resultat que obtens. No només, és més que ho he vist més amb els companys, gairebé, m'he adonat
el resultat que tenia en mi mateixa a través de veure com els companys anaven treballant i com anava sortint tot sol doncs el desvetllament de la situació problemàtica que estàvem visquent. De vegades que l'estic rellegint per mi o per ensenyar-li a algú proper, jo personalment dic, ostres, i això ho he escrit jo? Amb aquesta capacitat de particularització en l'ambient o en les paraules, que tampoc són poques, o en les metàfores finals d'allò que pretenia, jo me n'adono que això és molt bo, encara que sigui dit per mi, és molt bo. La veritat és que no cal que una persona es reconegui com a especialment creativa per participar en un taller de contes, i el que sí passa és que justament en acabar el taller moltes persones descobreixen haver retrobat aquesta creativitat que es pensaven que no tenien. En un país donde los árboles eran gigantes y los fríos se habían instalado desde tiempos inmemoriales, vivió una princesita linda como una mañana soleada de primavera. Frida era una niña alegre y, como todas las niñas, le encantaba inventar historias con príncipes apuestos y valientes, con finales felices y hasta con perdices. Los aposentos del castillo de su padre el rey observaban mudos su evolución. Y así vestida, aquella montó en su caballo y se fue sin rumbo fijo, pero consciente de que ya elegiría a dónde ir cuando llegara el momento. Por ahora disfrutaría de un galope por el campo, y llegó hasta el horizonte, y en el momento de ponerse el sol, este le regaló un abrazo de sus rayos que reflejaron en la camisola de oro, iluminando todo el condado en un último y alquímico adiós.